Seran històries de Condà, seran històries. Som aquí amb aquesta fira de productes de proximitat de Caprabo després dels anys durs de la pandèmia. Per nosaltres aquestes fires són molt importants perquè permeten acostar els productes cooperatius al consumidor. Para Caprabo, la apuesta por las ferias de proximidad son un eje estratégico dentro de nuestro futuro. Nuestra apuesta por los productores locales es clara. Aquest tipus de fires són molt importants i més quan van de la mà d'una cadena de supermercats com és Caprabo, que aposta pel producte de proximitat i, a més, pel producte amb els segells de qualitat DOP i IGP. Estem contents de com ha anat la marxa, els clients, consumidors. Tornar a fer aquest tipus d'activitat és tornar a posar a sobre la taula el paper dels productors.